Manuel Arc, de fet, és la història de, del pare de l'Alta Riba, que és el guionista. Que ell em va trucar un dia i em va dir, oye, estoy haciendo, he escrito la historia de mi padre, que se suicidó a los 90 años, y como dices, y me vaig quedar tot parat, no? I em diu, quería hacer una novela, diu, pero no me sale, no me... Diu, yo, como me encanta el cómic, he hecho un guión de cómic. Bueno, es va editar el llibre i la veritat és que va ser una sorpresa perquè jo pensava que passaria totalment desapercebut perquè ara hi ha dibuixants molt millors que jo i hi ha gent que fa coses fantàstiques, no sé. I bueno, quan sac crítiques i tot per tot parlaven superbé, llavors un premi aquí, un premi allà i tot. I bueno, de cop, escolta, va ser com una espècie d'explosió, el Premi Nacional d'aquí de Catalunya, el Premi Nacional de, del país, d'Espanya. Bueno, podeu trobar tot, el Saló del Còmic es pot trobar de tot. Llavors ja hi ha una sèrie d'exposicions que acostumen a estar molt bé, perquè les cuida molt bé, la veritat. I aquest any hi ha una exposició sobre el llibre L'Arte de Volar, no sé, uns 20 originals, no? Que són bastant grans. I em sembla que han fet un mur que hi haurà tot com les èpoques del país, des dels anys 20 fins al 93, crec, o alguna cosa així. Llavors es veurà a través de la paret aquesta les distintes èpoques. No? Jo crec que val la pena anar-hi. La gent que li agrada s'ho passa bé.